Bona nit, eh, diputat. Eh, M'imagino que tindrà alguna cosa a opinar sobre les declaracions del president del govern, no és així? Sí, efectivament. Nosaltres en compromís ja estem cansats d'esperar perquè pensem que els interessos del poble valencià no poden continuar ajornant-se. Nosaltres el que volem és que es doni ja una solució. El president Rajoy s'havia compromès a ingestir un nou model quan acabara l'any, estem ja en els últims dies, i això no ho hem vist. El model actual de finançament està caducat des de 2014 i això provoca que tinguem un dèficit respecte a la resta de pobles de l'Estat molt gran i això provoca que tinguem, a hores d'ara, un deute acumulat de 17.000 milions d'euros. I això provoca més que cada any que passa estem perdent 1.600 milions d'euros. I això en un escenari on la nostra Generalitat està assumint tot el gruix del de que és l'estat de benestar, perquè la despesa en sanitat, en educació i en assistència social ocupa el 70% del pressupost de la Generalitat. Per tant, si no estem ben finançats, el resultat és que aquests serveis elementals del benestar no se podran prestar com nosaltres voldríem. Ha fet la Generalitat molts esforços, però malauradament, malauradament els diners tenen que arribar i no podem continuar estant també en el furgó de cua quant a les inversions de l'Estat. Quines són les mesures que està ficant en marxa compromís en aquesta matèria per a reclamar aquest finançament just per a la comunitat valenciana? Nosaltres el que voldríem és que es fes un model de finançament en què es tingués en compte el pes de la població, però també altres, altres factors. Nosaltres representem l'11% de la població espanyola i no arribem a estar financiats en aquest percentatge. Però és que, a més a més, nosaltres també estem atenent a un percentatge significatiu de població que té problemes d'integració a Eh, molta població que està en situació d'exclusió social, a població immigrant, també per la nostra condició de territori turístic. Donem un servei a persones que venen d'altres comunitats o de l'estranger, que al dia d'avui la factura acumulada per a aquests conceptes és de quasi 400 milions d'euros que es deuen, és a dir, tot un suma i sigue que fa que actualment nosaltres necessitem un canvi que contemple tots aquests factors. I també també necessitem que se tingui en compte la possibilitat de tindre una agència tributària pròpia, la possibilitat també de participar en els impostos estatals en una mida superior, perquè si nosaltres, com he dit abans, estem gastant el 70% del nostre pressupost en sanitat, educació, serveis socials, seria lògic, per exemple, que es donaren el 70% del que recapta per IVA. Uh -huh. o el 70% del que recapta per IRPF. Totes aquestes qüestions són importants, volem posar-les damunt de la taula, però, per desgràcia, el senyor Rajoy continua, continua esbullint-se i el, el cas cert és que avui, dia 11 de desembre de 2017, estem en aquesta situació i encarem l'entrada del 2018 i no sabem exactament el problema quan voldrà resoldre-lo. Este matí Rajoy comunicava que sí que s'havia reunit o s'estava reunint amb el Partit Socialista. De fet, li demanava l'ajuda a Pedro Sánchez per a poder canviar aquest eh, finançament, i aquest sistema financer de les autonomies. També deia que s'havia reunit o que havia telefonat a Ciutadans, als partits de Canàries, al PNV, a compromís els ha cridat. No ho sé, lo ignores si el d'avui ha cridat, però en qualsevol cas estem, estarem molt gustosos si es telefona, atendre-lo i exposar els nostres plantejaments. Ara s'ha creat la subcomissió d'avaluació del model territorial al Congrés dels Diputats i ahir podria ser un bon lloc on plantejar una reforma del model que, això sí, Servirà per donar una solució que durarà molt de temps i satisfactòria per a tots els territoris, perquè el que no voldríem és que s'entrara en un mercadeig, com ha fet el senyor Rajoy en altres ocasions, i per aconseguir uns quants vots per desbloquejar els pressupostos, solucionar el problema d'algun territori concret, però, com és habitual, altres territoris, i especialment els valencians, quedaran postergats. Això no l'anem a consentir. En quant al corredor mediterrani, que pareix si que és un altre tema que també preocupa molt a la, a la comunitat valenciana, quina és la postura del, del seu partit de compromís? Nosaltres apostem per al corredor mediterrani, és una infraestructura necessària. Mire, en l'espai que abasta el corredor mediterrani, en la península ibèrica, que va del Xeixires a Figueres, viu eh, un terç de la població espanyola. Per ahí se concentra el 45% del producte interior brut i per ahí se fa el 51% de les exportacions i per ahir passa el 63% del trànsit de mercaderies. I a més a més, tota aquesta zona de costa és una immensa receptora de turisme, tant d'altres comunitats d'interior com de tota Europa. Està molt bé que tinguem comunicacions molt bones, com és l'AVE, per exemple, per anar a Madrid. Però Madrid és una comunitat amb 6 milions d'habitants. I el corredor mediterrani és el que es permet comunicar-nos en el cor de la Unió Europea, que són 450 milions de persones. Crec que la importància és notòria. A més a més, el País Valencià sempre ha sigut un territori exportador. La nostra economia ha estat volcada cap a fora i per això necessitem ser competitius. Per la indústria, per l'agricultura per totes les produccions que fem i també perquè al llarg del Corral Mediterrani s'establís, diguem-ne, una zona de relacions socials, de relacions humanes, de relacions econòmiques molt interessant, que ja porta molts anys estructurada, però que ara ha que posar-se al dia. Per això reivindiquem que ja no podem tardar més. S'ha dit per el ministre de la Serna, s'ha dit que ell era conscient de la importància que per al 2020 eh, ja estaria gestit. bueno, ja portem un retard, en 2011 es va dir que estaria 2016, ja de moment, per a declaracions del ministre, tindrem que esperar fins a 2020, però és que tampoc som optimistes al ritme que porten perquè des Rajoy, 8 però trancs... Que el Taller també va dir en setembre que ficaria en marxa una inversió per a poder desenvolupar el corredor mediterrani i estem en sí. el mes de desembre a punt acabar-lo. Exactament, i a més és que dels 13.500 milions d'euros que fins ara s'han gastat en el que en teoria s'anomena corredor mediterrani, la major part, 10.700, han han sigut per a connexions radials de Madrid, no per allò que és pròpiament corredor mediterrani. Uh -huh. Per exemple, una obra com la connexió en un túnel de les estacions de Chamartín i Atocha en Madrid, que ha costat més de 1.000 milions d'euros, això s'ha considerat, s'ha arribat a considerar com a corredor mediterrani. Això, evidentment, és una burla. El corredor mediterrani, si no m'enganyi, crec que els oients tampoc s'enganyen, és una via de comunicació que passa per la costa mediterrània, no a 350 quilòmetres de distància. i Per tant, el que volem és vore les inversions així i anar resolent problemes com, per exemple, la dificultat de les comunicacions València-Castelló sí. i de Castelló cap al nord i de València cap al sud. No tenim una connexió ferroviària com cal en Alacant. La connexió d'Alacant cap a Múrcia també deixa molta de sitxar. És a dir, el que necessitem és vertebrar un territori potent i molt poblat. El ministre de la Serna, que vostè el, comenté, el nomenava abans, en els últims mesos ha visitat molt la comunitat valenciana, sobretot per el tema del corredor eh, mediterrani. Eh, tanta visita és una manera de guanyar temps per part del Ministeri de Foment? Eh, suposa que algun component publicitari hi haurà, perquè al cap i a la fi el problema que estem veient és que les obres no avancen substancialment, n'hi ha moltes poblacions valencianes que encara estem patint el no desdoblament de la carretera nacional al pas per la població, parle de Benissa, parle d'Oliva, parle de Favara, necessitem també tindre la garantia que el 2019, quan véns a la concessió de l'APC, la de l'autopista, eh, ja podrem gaudir d'ella de baix i no continuar pagant com hem fet fins ara. El que hem de fer en matèria d'infraestructures i en tantes altres coses és, els valencians deixen de ser un poble de PH, és a dir, un poble que paga doble, paga impostos primer i després paga extra per gaudir d'allò que altres tenen ja gratis per als impostos que han pagat. Vostè també és portaveu de les comissions d'agricultura, de justícia i de canvi climàtic. Quines són les línies o les propostes de, de compromís de la seva formació en aquests aspectes, en línies generals, diputada? Nosaltres, les tres grans línies que tenim al Congrés és, en primer lloc, defensar els interessos del poble valencià, uh -huh. revertir la involució autoritària que ha suposat el govern Rajoy des de l'any 2011 fins ara i continuar la lluita contra la corrupció. De fet, una de les mesures més importants que ha aconseguit en aquesta legislatura compromís és que s'aprovarà la presa en consideració d'una proposició de llei que vas poder defensar per reformar el Codi Penal i castigar amb la dissolució aquells partits polítics que estiguen allotjant al seu interior trames per finançar-se il·legalment. I volem continuar, volem continuar en justícia. Per exemple, estem treballant en una estratègia nacional per apropar la justícia a la ciutadania, fer una justícia de proximitat, de carrer, una justícia accessible, que no siga costosa, que prime la mediació i no el conflicte, una justícia, a més, que assegure que els seus servidors, i especialment jutges, fiscals, tinguin un bon coneixement de la realitat social del territori on estan servint. Pel que fa a agricultura, l'agricultura que vaig, a, que dir vos ha sigut vital per a la vertebració del nostre territori, per a la configuració del paisatge i encara té una gran importància. Hem sigut una agricultura d'exportació i ara ens trobem, i contra això estem lluitant, con, eh, estem lluitant contra la competència que es fa per part de tercers països que moltes vegades s'aprofiten de acords preferencials en la Unió Europea, però tenint unes condicions en les quals no s'arriba a fer uns controls, diguem-ne, de garanties fitosanitàries com cal. Això es fa una competència desleal que nosaltres volem acabar en ella. I també, a més de l'agricultura d'exportació, s'interessa l'agricultura de proximitat, l'agricultura ecològica, sostenible, que és la, la que pot abastir grans nuclis de població i que té moltes possibilitats de desenvolupar-se gràcies, a més, a l'impacte del turisme, que ha obert nous mercats. I per últim, per a, i li diria... La... sense temps, diputats. Sí. Per anar acabant, per anar acabant. Sí, finalitzem. per anar acabant, quant a canvi climàtic, és molt important, estem treballant també per fer una llei de canvi climàtic que aposte per la transició a energies re eh, renovables, que aposte per l'economia de residu ser, una economia circular, que aposte per donar subvencions a qui menys contamine, que aposte també per donar beneficis i incentius fiscals a les empreses no contaminants. En definitiva, que per al 2050, que serà un moment crític per al canvi climàtic, els objectius d'aquesta agenda 2050 estiguen complits almenys pel que fa al nostre país. Moltíssimes gràcies, Enric Bataller, diputat de Compromís en el Congrés dels Diputats. Bona nit i gràcies, gràcies per haver vingut. Moltes gràcies a vostès.